És hora de revertir les retallades. Anàvem avançant en alguns temes, l'increment salarial, el cobrament del 100% en cas de malaltia, però amb el retorn de les pagues del 2013 i 2014, l'administració ens ha dit que ens esperem fins al 2026. Si deixem que ens insultin en això, es pensaran que poden fer el que vulguin. Cal donar un cop a la taula. La convocatòria ja ha posat nerviós al govern i comencen a plantejar-se revisar la seva proposta. De fet, hi ha dos motius que ens fan sentir optimistes. Un és que els grups parlamentaris que han de donar suport als pressupostos del govern han posat com a condició imprescindible el retorn d'aquestes pagues. L'altre és que una mobilització de l'administració pública a l'educació concertada i les universitats és una demostració de força que no s'havia vist mai des del 2010. Moltes més, i tant. A la convocatòria oficial de vaga, els comunicats, els cartells, això ho hem explicat, però creient que ara és el moment per fer aquesta reivindicació central, perquè té tres avantatges. 1. Exemplifica que estem farts i fartes de burles i d'insults. 2. Creiem que unifica tots els sectors convocats a la vaga. I 3. Perquè creiem que aquesta reivindicació pot tenir prou suport al Parlament i així es poden aprovar els pressupostos, perquè sense aprovar els pressupostos aquestes reivindicacions que es demanen les altres no es podran aconseguir. Pensem que una vaga unitària és la que necessitem, una vaga de totes i tots que el que ens permetrà és tenir més força. Ara per ara tenim vagues sectorials, poti-potis, per aquí i per allà. Això no toca, això desmobilitza. Ara mateix sembla que les universitats públiques convoquen el 28 i el 29, aprofitant una proposta dels estudiants. Però gairebé cap comitè ni junta de personal docent o d'administració i serveis s'ha adherit. Als centres públics no universitaris, el personal docent i laboral el criden a la vaga el 29, tot el dia. I als mateixos centres, el personal de consergeria i administració només 2 hores. I a l'educació concertada no hi ha cap convocatòria. En fi, em sap molt de greu tanta confusió, però el que és segur és que el 12 de desembre anirem tots plegats, totes i tots a una. Segur que sí, hauria estat millor una sola convocatòria. El que passa és que la situació era prèviament una reivindicació del món universitari que posteriorment va passar al món de la docència no universitària, però en aquell moment encara estàvem en plenes negociacions i la nostra afiliació va dir que no era el moment encara de tirar una vaga endavant. Posteriorment, sí, el que va passar és que vam intentar fer una crida més general a tots els sindicats en veure la reacció del govern que ens tornava les pagues l'any 2026 i evidentment, davant d'aquesta situació no hem fet altra cosa que intentar que la major part dels sindicats s'hi sumessin, però no ha estat possible. Encara tenim dies per treballar la vaga i el fonamental és el boca-orella i el centre-centre. Des de Comissions Obreres estem fent concentracions davant del govern, reunions amb els grups parlamentaris, cartells, vídeos i tota aquesta informació la podeu trobar a la nostra pàgina web. Segur que es pot fer més i vosaltres teniu bones idees. Si us plau, adreceu-vos a la vostra delegada o delegat o feu-nos arribar un correu a educació@cco.cat. Sempre ho hem dit, i és més que una frase, amb tu tenim la força.